Segueix plovent el concert, com podeu escoltar, segueix en marxa. El públic també amb tots els paraigües aquí presents. Com dèiem, bé, res atura el públic d'aquest concert. I ara et voldria demanar una mica si series capaç d'improvisar un número de màgia. No comptis amb mi per això. No, Jo m'he deixat la xistera a casa i avui no. Hi ha una persona que de màgia en sap molt i que en el Vallès Visió el coneixeu molt i molt bé. Doncs sí. Va, presenta'ns-el. Qui és? Doncs parlem d'un jove mulletà, té 26 anys, es diu Miquel Alarcón, però és més conegut com a Killing Mac, sobretot pels espectadors de Vallès Visió, com tu deies. Ah, sí? Per què? Doncs que ens ho expliqui ell, però és que el Miquel ha estat el presentador d'un espai d'aquesta casa en el que la màgia ha estat la principal protagonista. Sí, bona tarda, primer de tot. I la veritat és que vam començar un projecte amb Vallès Visió en el que volíem apropar una miqueta la màgia als pobles aquí del Vallès i ha tingut força acollida. No, força acollida no, ha tingut una acollida que ja voldrien molts programes, perquè m'han dit que aquest programa realment es feia al carrer, has fet màgia des d'escoles fins a mercats, places, i que realment sempre aconseguies arrossegar molta i molta gent. Bueno, a part d'arrossegar, després sí que arrossegàvem gent, però el problema era després agafar un voluntari, que sempre la gent... Sempre costa, no? Això de sortir per la tele els hi costa. Però teníem un becari que és una meravella, el Javi. Anava, vols sortir, i acabaven sortint. I acabaven sortint sempre, Sí. Com és la màgia que fas? Faig des de màgia amb cartes i amb petits objectes fins a grans espectacles, amb noies trencades per la meitat. Ens fas una petita demostració? Sí, farem un joc així rapidet per començar. Tinc per aquí què diríem que és? Un cargol. Un cargol, anava a dir, un cargol i la femella, no? Sí. Un cargol i la seva femella, que vull que examineu, si el voleu agafar, que veieu que no té res, que no té cap motoret, que després diuen els mags tenen coses rares. Doncs mira, perquè veieu què pot arribar a fer un mag amb una miqueta de poders. Tu deixes aquí el cargol ben posat, fixa't, només t'has de concentrar una miqueta. Fixa't, si aguantes bé, mira. Ai. Veus que es comença a moure? I el cargol es descargola i es pot comprovar que és completament normal, que és un cargol i que no té res. Escolta'm, tu en certes cases faries una funció gran, no? Quan cal treure coses a les parets. Sí. Coses com aquestes són les que hem vist durant molts episodis a Vallès Visió. I quan un truc falla, què? Quan el truc falla, ostres, un bon professional assaja lo suficient com perquè no tinguis errors i si els tens puguis d'alguna manera fer veure que aquest joc no ha fallat, sinó buscar-li una solució perquè la gent quedi contenta. Perquè tot té un truc. Tot té un truc. Tot té un truc. A mi és que no m'agrada dir-li truc. Ah, no? Com li dius? M'agrada dir-li màgia. Quan em diuen fes-me un truc de màgia, el truc queda com lleig, com que faig trampa. A mi m'agrada dir-li màgia. Més el Miquel és autodidacta, perquè ni tan sols li van regalar el Màgia Borràs de petit. Has anat aprenent-ho. Explica'ns una mica com ha anat això de viure per la màgia. Sí. Era una cosa, a mi la màgia realment no m'havia interessat m'havia agradat com qualsevol nen, però mai havia tingut un Màgia Borràs fins als 19 anys que vaig començar arrel de veure un company fer màgia i em vaig enamorar d'això i fins avui. Killing Mac, és que ens estem arribant al final del programa. Si et demanem màgia que duri menys de 2 minuts, ets capaç o no? I tant. Va, som-hi. I tant. Jo et controlo el temps, Vale, perfecte. Què necessites? Doncs mira, tinc per aquí, ho podeu veure, m'aixecaré, tinc per aquí un parell de gots que vull que examineu, que veieu que és un got, que no té res, podeu tocar bé. És un got normal. Un got perfecte. I un altre got per aquí, m'agradaria que els toqueu, que veieu que no té res, que no pot passar. I fa un moment us he demanat una moneda de 2 euros, una moneda gran. Per tots. Per tot. Perfecte. El que hem fet és tapar el got petit de Chupito amb el got gran. Sí. I ara ve quan vull que signem la moneda, de manera que sigui l'única moneda signada per mi i per una de vosaltres. Per aquí una K i una M de Killing Mac
I per l'altre costat... I de país quilòmetre zero. Posa-hi un 0 i ja és Posa un Kilian zero, Mac doncs un i zero. quilòmetre 0. Ficarem, tot sencer, quilòmetre 0. Molt bé, això m'ho guardaré. I què intentarem? Intentarem que aquesta moneda, signada per quilòmetre 0 per un costat i per Kilian Mac per l'altre, viatgi a l'interior del got de Chupito. I ho podrem fer en menys d'un minut? I tant, ja està. Com que ja està? 10 segons. Ai, ai, ai. Fixa't bé. Moneda. El que farem serà que entri dins del got. Fixa't bé. Només hem de fer 1, 2... I només s'ha d'esperar que caigui. No! I una moneda cau dins. I és una moneda que té Kilian Mac per un costat i quilòmetre 0 per l'altre. És la nostra, és la nostra. Era aquesta? Doncs res. Però amb 26 anys ja fas això? Déu meu, quin futur tan prometedor que t'espera. Kilian Mac, moltíssimes gràcies avui per visitar-nos. Que tinguis molta, molta sort. Moltes gràcies. Sort. Gràcies, Miquel. Ens